Hola, soc la Núria Guadé, soc fotògrafa i avui estic aquí per explicar-vos que vull editar un fotollibre sobre el ball, la comunitat del swing i del jazz a Barcelona. Ballar i escoltar música jazz són una de les meves passions i durant els últims 10 anys he desenvolupat un projecte fotogràfic entorn a aquesta comunitat. Quan va arribar la pandèmia em vaig dedicar a recopilar totes aquestes fotos i en tenia més de 37.000. He fet una tria i he editat un fotollibre i m'agradaria poder-lo convertir en paper perquè aquestes imatges surtin del meu disc dur i puguin arribar també a casa vostra. He fet exposicions amb aquestes imatges, però realment fer un llibre és una cosa completament diferent. No és el mateix fer un àlbum fotogràfic que fer un llibre de fotos. Per un fotollibre necessites crear una narració que posi els elements de forma que siguin interessants, que creïn tota una dinàmica. Per fer-ho vaig decidir que com que teníem imatges de 10 anys, en vez d'endreçar-ho amb ordre cronològic, ho faria per colors. En el llibre es poden veure diferents capítols en els que hi ha una transició a nivell cromàtic. Internament, el llibre té una estructura que recorda l'estructura que té el ball, que és de 8 temps. Quan tu passes les pàgines, no ho veus, però sempre hi ha una diferència de 8 temps simbòlics entre cada un dels capítols. I a més, cada un dels capítols comença amb una fotografia que és un salt, com aquesta d'aquí, perquè el títol del llibre és El salt de l'indie, que és la traducció literal al català de l'indie hop. Dins del llibre, a més, hi ha una sèrie d'entrevistes que he transcrit del programa Bada Swing de la HBO. Són entrevistes a músics i balladors de la nostra comunitat, totes elles fetes en català. Som una comunitat internacional amb molta gent vinguda de fora, però que sempre comuniquem i parlem entre nosaltres en català. Crec que aporta molt al projecte que hi hagin aquestes entrevistes perquè queden recollides les veus dels protagonistes en primera persona. El llibre està pensat com un objecte artístic. Per això he decidit fer servir 2 tipus de paper. Hi ha paper fotogràfic d'alta qualitat per les imatges i els textos aniran en un paper vegetal transparent que ens permetrà fer un joc molt interessant de semitransparència en el qual es podrà intuir una de les imatges a sota mentre s'està llegint el text. Aquesta és una de les idees que ha tingut en Damián Pluganú, que és el dissenyador gràfic amb el que hem creat conjuntament la maqueta d'aquest llibre. Com podeu veure, he meditat molt sobre com plantejar aquest projecte. Ara toca recollir el finançament per poder-lo portar a impremta i que us arribi a vosaltres a casa. Ajuda'm a fer realitat aquest petit somni i emporta-te'n un exemplar.